Avui farem unes patates marroquines, que em perdonin, sisplau, els marroquins, perquè és una invenció d'aquestes. Jo agafo a vegades receptes aquestes tradicionals d'altres països perquè m'encanta viatjar i conèixer altres cultures, i després els dono una volta i me les faig meves aquí amb la fermentació. O sigui que això és una mica un invent meu, però més o menys la base, jo no les coc ni les bulleixo ni res, però sí que les fermento, que bueno, els microbis també fan la seva feina. Llavors, jo les he rentades molt bé, per cert, mans ben netes, Jo les he rentades, no els hi he tret la pell, perquè aquí la pell és on hi ha els bacteris i ens interessa mantenir-los, perquè ens activaran la fermentació. Llavors, ratllem les pastanagues. Són 250 grams. Jo després al caixetí de descripció posaré totes les mesures de tot el que posem, però bueno, hem d'anar ratllant. Perdoneu si fa molt soroll. No sé si es veu. Sí, espera que el trípode... Ara. Llavors anem ratllant. Això és la feina més... Seria més o menys un fermentat com el del xucrut, val? Ratllem i després afegim la sal i hem de fer massatge. Guardem. Tallem la punteta. Vale. Anem ratllant. No sé si heu anat fent, bueno, hi ha gent que sí que m'ha compartit els fermentats que he anat fent. Vai. Perfecte. Després us vaig llegint a veure si hi ha preguntes o comentaris. Vale. Si teniu pastanagues així una mica moixes, que us han quedat així com toves o s'estan com mig passant, també serveixen. Aquí no es llença res. Els bacteris el que els interessa és el sucre que hi ha dins de les verdures i amb això treballen, o sigui que també són més dolces quan més passades, no podrides, però si estan així una mica xutxurries també van bé. I la pell així que s'ennegreixi tampoc no passa res. Això és perquè, bueno, les he rentades i s'ennegreixen, però bé. Vale, doncs ja la tenim ratllada. Jo crec que és super ràpid. Si teniu alguna màquina o algun robot que ho fa, doncs ja està. Vale. Llavors, aquí ara afegirem la sal. Són entre un mínim de 5, entre 5 o 6, jo li posaré 6 grams de sal, que és més o menys un 2,5% aproximadament. Però bueno, com a mi, no poseu menys de 5 grams perquè és que la sal ajuda a conservar i que no se'ns faci malbé abans de que els bacteris comencin a treballar. Llavors, a veure, hi ha una sèrie de bacteris dolents que no viuen en mitjans salats i és per això que li afegim sal. A més, també ens ajuda a suar la humitat de la verdura. O sigui que tenim que fer això, un massatge igual que en el xucrut, fins que comenci a sortir el líquid que conservarà el ferment. Jo aquí m'he apuntat les propietats que té aquest fermentat, perquè evidentment de tots els fermentats que faig, jo sóc incapaç de recordar-me de memòria de totes les propietats de tots. Més o menys sí que hi ha alguns que són comuns, però de memòria no me'ls sé tots. O sigui que després us ho diré, que tinc la meva llibreteta aquí. Llavors, en aquestes pastanagues normalment s'hi posa julivert. El que passa que a mi m'agrada més el gust que té el coriandre. El coriandre normalment no s'hi posa a les patates marroquines. Però si no tinc coriandre aquell dia, doncs hi poso julivert sense problemes. O sigui que podeu posar el julivert. Després també posarem pebre vermell, jo el posaré dolç, però si el voleu posar fumat també podeu posar-lo, i li donarà un altre gustet diferent. Més que res també és perquè
els fermentats així no tenen tots el mateix gust. Aquest és un fermentat més especiat i us donarà un altre gustet diferent. En la recepta original hi va llimona o vinagre, però aquí, com que fermentem i ja es torna àcid, doncs tampoc no cal que hi afegim ni vinagre ni llimona. O sigui que, veus, ja va sortint una mica el líquid. Seguim, no? Quanta sal? És de la quantitat de pastanagues que poseu, entre un 2,5, sí, 2,5% del pes de la verdura que hi posarem. O sigui, en aquest cas les pastanagues. No conto els condiments, perquè és molt poc pes el dels condiments. Per això jo he fet 250 grams de pastanagues, doncs he posat 6 grams de sal. Sal marina, que no tingui cap tipus d'additiu, ni fòsfor, bueno, d'aquests que posen que si omega 3, que no sé què. Res, ni refinada tampoc. Quan menys processada estigui la sal, millor. O sigui, normalment posa sal marina, ingredientes, sal marina, punto, ja està. Ni anticoagulants, ni res. Perquè a vegades posen anticoagulants perquè no es fiqui així com una pedra, però no. Vale, jo crec que ja teniu prou líquid. Una miqueta més, per si un cas. Vale, ara ja sí. Molt bé, més o menys. Ja també la podríeu menjar així, perquè és bona, de fet, amb una amanida ja la podeu posar. Després també, a veure, si la deixeu fermentar 24 hores, també la podeu consumir, No és que us hagueu d'esperar tot el procés. O sigui, l'aneu tastant i l'aneu veient si us agrada, a quin punt d'acidesa us agrada més, i llavors us aneu fent el fermentat al vostre gust. Val. Llavors, aquí tinc 2 alls. Ara els picarem perquè els afegirem també aquí dintre. M'aixugo les mans. Aquest fermentat el tindrem entre 5 i 10 dies fora de la nevera, aquí que fermenti en un lloc que no li toqui la llum del sol directament. I això, ara encara està fent una temperatura molt calorosa, o sigui que potser en una setmana això ja el tenim enllestit. Vale. Si no us agrada l'all, perquè no ho senta bé o alguna cosa. De totes maneres, quan les coses estan fermentades, hi ha vegades que hi ha molta gent que m'ha dit que el pebrot no em senta fatal, i quan els he dit que el fermentin i li donin una oportunitat al pebrot, m'han dit, ostres, doncs sí, no m'ha sentat malament. És que canvia molt l'estructura dels aliments. Com que es fa com una predigestió per part dels bacteris, a vegades el que no ens senta bé, un cop fermentat, ho tolerem molt millor, perquè ho podem digerir molt millor també. O sigui que li doneu oportunitat també a l'all, si no us senta bé, a veure què tal. Pebre vermell a dintre, ara ja li afegim tot aquí, el comí en pols, i ara agafo el coriandre i li traurem les fulles només quedem les fulles, els troncs. Les tiges no les agafarem. I el picarem una miqueta. A més, això li donarà a part de sabor, li donarà també una miqueta de color.
una mica, tampoc no fa falta picar-lo molt. Ui, quina oloreta més bona, és que tant m'agrada molt a mi el coriandre, tot tan aromàtic. Molt bé, doncs ja tenim tot el mejunje. Això una mica. Ho barregem tot bé, que es vagi incorporant totes les espècies. A vegades jo li he posat mitja culleradeta de canyella, però a mi ja llavors m'agrada posar-la quan ja acaba la fermentació. A veure, perquè a vegades, com que veig que és antifúngica, penso que és com una mica contradictori que li estigui ficant canyella quan el que vull és que treballin bacteris. I llavors per això li poso quan ja ha passat la fermentació. Almenys així m'asseguro que han fet feina. Llavors, aquí tinc el pot. No sé si m'hi cabrà tot, espero que sí. I llavors... deixa la mà morter. Bueno, anirem posant. Aquest pot és de boca ampla, que a mi m'agrada treballar amb els pots amples perquè així m'hi cap bé la mà. Però si no us hi capigués perquè és estret, podeu fer servir una mà de morter per pressionar-ho bé. No ha de quedar gens d'aire per dintre, o sigui, hem d'eliminar totes les bombolles d'aire que puguin haver-hi. Sí que hi cabrà, sí. És que sembla que no, però al final es redueix. Sembla que ha d'haver-hi molt. Igual després el passo en un pot més petit. Que a veure, que no passa res si queda molt d'espai lliure, però no més d'un terç del pot, perquè llavors hi ha massa oxigen i no interessa. Si apreto el suc sobresurt, o sigui que anem bé. Quedarà submergit. Sí, el canviaré de pot després perquè veus que queda molt buit, o sigui que bueno, després n'agafaré un altre. Ja posareu. Més o menys que us pugui quedar 2 dits, val, però tant ja potser ja no. Val? Prefereixo que ajusteu més el pot a lo que tingueu així més just. Vale. Doncs a veure, això ja està. M'aixugo un moment les mans. Vale. Llavors, com sempre, no? Que com fem servir tapa metàl·lica, el que faríem és agafar un tros perquè no toqui directament el fermentat, bueno, el que és la sal amb la tapa. Veus? Faríem així, taparíem i llavors ho deixaríem fermentar en un lloc que no li toqui directament la llum del sol i deixarem entre 5 dies com a mínim, depèn si fa molta caloreta, en 5 dies potser ja ho tenim, o 10 dies, més o menys entre 5 i 10 dies. Si veieu que no us cobreix el líquid, poseu-hi un pes a dintre. A vegades hem fet això, de posar una bossa i a dintre unes pedres perquè facin pes i llavors queda submergit. Això si ho apreto sí que surt a l'aigua, però per si sola ara mateix sembla que estigui sec. O sigui, jo ara també li posaré unes pedres i llavors taparé i ho deixaré fermentar. I en principi ja està. O sigui, a veure, les propietats que té aquest fermentat. Jo tinc aquí una llibreteta on me vaig apuntant totes les meves receptes. Llavors, té propietats antiinflamatòries, antibacterianes, antivirals, descongestionants, és antitussiva, combat els refredats, és protector del sistema circulatori i és detox. O sigui que és una meravella d'incloure-la en les nostres receptes. Es pot ficar en una amanida, es poden fer rotllets, tipus rotllets primavera amb pa, saps? Aquestes làmines d'arròs que només es remullen i llavors fas com una espècie de rotllets, doncs amb això també s'hi poden posar. Quan ho tasteu us vindran les idees de veure com ho podeu aplicar.
No sé si teniu alguna pregunta més. Espera que m'apropo. I ja està, si és que és superfàcil, si és que no hi ha quasi feina. La feina més gran era fer el massatge, ratllar les pestaneres i fer el massatge. Tot el més ha sigut pim-pam. O sigui que si la feu, m'ho dieu i a veure què us sembla. M'ha semblat una cosa diferent i que és molt fàcil de fer i que jo crec que us agradarà molt. Val? Així que res més. Ja la setmana que ve faré alguna altra cosa nova, igual faig una cosa dolça. Ja us aniré dient el dimecres què és el que necessiteu. Sí, de tots els fermentats sempre ha de ser, els lactofermentats han de ser un mínim de 4,5. Amb 4,5 ja el pots considerar que és segur. Val? Més o menys. A més, el que és bo és que us acostumeu a que quan el tasteu, ara tu ja, Maria José, ja saps com és un fermentat a 4 de pH i a 2 també, em sembla que has arribat. Llavors, doncs, ja saps el punt d'acidesa que té aquell fermentat, llavors ja no farà falta ni les tires de pH per comprovar-ho. Només tastant-lo ja ho sabràs. Vale? Pues res, pues moltes gràcies a tots per haver vingut i espero que la feu i que m'expliqueu a veure com us ha anat. Val? Vinga, jo us espero aquí la setmana que ve. Vinga, un petó molt gran, que vagi bé la setmana. Adeu. Adeu. Moltes gràcies a vosaltres.